Bon vespre, benvinguts i benvingudes en aquesta retransmissió especial d'IV3 Televisió. Vos saludam des de la plaça Comte d'Empúries de Muro. Podeu veure ara mateix ja els dimonis que estan a punt de començar aquest correfoc. Un correfoc que enguany és molt especial perquè celebren els 10 anys dels dimonis de la Pedrera i per això avui vespre no estaran tots sols, sinó que també veurem altres 7 colles de dimonis i també una vinguda des de Catalunya. Nosaltres tenim aquí a Miquel Àngel Tortell, una persona a la que li estem molt agraïts perquè sabem que voldria ser a peu de carrer vivint aquest correfoc amb tots aquests dimonis, però que ho farà amb nosaltres des d'aquí per ajudar-nos a conèixer qui és qui en aquest correfoc. Miquel Àngel, bon vespre. Hola, bon vespre, moltes gràcies per ser convidada i bé, el correfoc ara ja està gairebé a punt de començar, ja han començat a sortir les històriques i sonen el so d'una banda sonora que és en Gladiator i això vol dir que estem a punt de començar a xus en aquest correfoc que hi haurà 8 colles de dimonis. Mai no havíem tingut 8 colles per un Sant Antoni de Muro i segurament serà una cosa bastant espectacular, una oferta important de les que hi ha avui vespre dissabte de Sant Antoni a Mallorca. 8 colles de dimonis, entre els dimonis de la Pedrera, els dimonis de Son Ganxo de Costits, els realment cremats de Secada de Real, els dimonis a Lloure de Falanich, els diables de Granollers, que com dèiem han vingut expressament de Catalunya, els dimonis dels infernets de Maria, els escarrofaberros de Campanet i els de Santa Margalida. Tots aquests dimonis, en quantes persones més o manco els traduïm? Jo va sortir aquesta setmana, en aquest correfoc hi participaran unes 300 persones. De fet ara comencen el poema del 10 aniversari d'Antoni Gost, de la Pobla. Sentim llavors aquest poema d'Antoni Gost Escurró que ha fet expressament pels 10 anys. De la nit, de trobar les fosques de la nit amb espires de les sangs i tocarans de sol, de les que encenen el foc de la meva passió. Muro, mare mares, de l'any conquerint espais estranyes, de focs artificials i dimonis embriagats, travessia metamorfòsica i transformadora, perdurant, renovant i ampliant les fites de les andanes del correfoc, integrant la dramatúrgia a la escenografia, interaccionant amb disciplines artístiques, pintura, poesia i audiovisuals, per crear un missatge crític, càustic, corrosiu i irreverent, per provocar un assetjat a la consciència col·lectiva, que jo definesc com picat de correfoc, travessia dur, holocaustre de claustrofonis, dins el laberint d'un mancat d'eternes renovacions, pietrada d'estètica poètica, provocant moviments tectònics a les entranyes de les emocions, de l'abans de dimonis de Pedrera. Muro, mare, mares, dimonis de Pedrera, 10 anys disseminant la litúrgia del correfoc, escopint la pirata, de la dansa d'intensitats endimoniades, microcosmos, de simbolismes antropològics, que se conjuren en torn del foc catàrtic. Dimonis, dimonions, picarols, caps, viscos, amb les sàvies corregudes, sense l'or, de forces que enganxen ànimes en calirs, que creen les ombres de l'amor del pecat, que hi pot al cap, a l'inrevés de la vida. I l'harmonia percutiva, sincopària i amplificada que deixen a la revés de l'infern. Bèsties, bestiat, de màgics aromes de vida rondats i epigramis, esquitxes del colors de l'ànima d'animal falsat. Eix soc de tots els cants de la meva terra. Muro, mare, mares, 10 anys de dimonis d'espera. Molts anys, bones festes,
Visca el dimoni de Sevilla, visca Sant Antoni, visca Muro. Han sentit aquest poema d'Antoni Bosch, Escurro, de Sa Pobla, que ha dedicat aquest poema als dimonis de la Pedrera. En aquests 10 anys ha fet una referència que Muro ha omplert sempre els espectacles de foc i fum, sempre han tingut un missatge crític i combinat amb una posada en escena. De recordar que altres anys havíem vist projeccions a la façana de l'Ajuntament, enguany hi ha un canvi, Miquel Àngel? Enguany, si hi ha 7 colles, la festa s'ha de basar amb les 7 colles. De fet, ara, les 7 colles és un maridatge, per exemple, amb els xeremiers del Reguinyal de Muro, que ara ens estan tocant la cançó de Sant Antoni i, per tant, això vol dir que ja estem a punt d'arrencar el que serà el correfoc. Veiem aquests dimonis que donen voltes en els correfocs. Ara d'aquí ja una mica ja podrem veure aquesta encesa de foguerons i hem de dir que no podem tenir de bones a primeres totes aquestes colles juntes. Aquest correfoc tindrà una estructura, no? Primer en veurem 4. Ara ja en veiem 4, representant de 4 colles, que són les que estan revoltant els foguerons, i després hi ha 4 colles que ja estan preparades per, quan s'ensenyen els foguerons, començar el correfoc. Aquestes 4 colles que ja veiem que donen voltes els foguerons són en aquest torn els dimonis de Son Ganxo de Costitx, els realment cremats de la Cala Real, una colla formada per un de 30 dimonis, els dimonis a Llaura, que varen ser creats el 2005, i els diables de Granollers, que com dèiem m'han vengut... Just a Sant Revés. Just a Sant Revés. Totes aquestes 4 colles que has dit, a Llaura, Costitx, realment cremats, i Granollers, són els que estan a punt de sortir ara. Ara, aquí enmig hi ha dimonis, hi ha Casa Santa Maria de Lides, els dimonis de Muro, els dimonis de Campanet, són els escarrofogarros, i els dimonis de Maria de la Salut, que són els dimonis dels infernets. I ara, aviat començarà, sense de quant els xeremiers consideren oportú acabar, els dimonis pegaran foc en els foguerons i donaran sus en aquest correfoc, el correfoc supos que més nombrós i multitudinari que hi ha avui en aquest dissabte de Sant Antoni. Un correfoc que s'ha consolidat ja en aquestes festes de Muro i que donen el sus oficial a una revetla que avui serà llarga per molts, revetla de torrades, d'espinagades també, i de festa, i que també continuarà demà amb aquestes festes de Sant Antoni aquí amb les beneïdes de Muro. Sí, jo supos que hi ha molta gent que voldria que el dissabte de Sant Antoni tingués 2 vespres, però desgraciadament només n'hi ha un i ho hem d'aprofitar si com puguem. D'aprofitar vespre i també el dia de demà. Ho hem d'aprofitar tot perquè Sant Antoni és un cop a l'any, una festa molt estimada arreu de Mallorca i també molt estimada aquí a Muro. Sí, i ara hi ha una certa expectativa veurem què passarà, perquè com que sempre donen sorpreses, avui no saben cap on anirà la festa, que això és una de les coses importants dels dimonis. I ara veurem superadament l'encesa dels foguerons, amb la traca i l'estopinada a cada un dels foguerons. Ha plogut aquests dies i un dels dubtes era veurem si els foguerons prendrien tot d'una, i de moment pareix que sí, que la cosa funciona. Vaja, també un dels problemes que podrien sorgir és el vent. No sé si ara mateix n'està fent gaire, perquè també amb aquest foc... De l'hora 8 de matí ja t'he dit que no fa gent de vent. A 8 de matí la cosa anava molt dura i no sabien si podien muntar tot allò que han de mullar avui. Començam a veure també gent que es fica dins d'aquest correfoc, que vol participar. Els dimonis de la Pedrera volen que la gent participi, però que ho facin de manera segura. En el foc se li ha de tenir molt de respecte i per això demanen que tothom que vulgui ballar entre els dimonis ho faci amb roba de cotó, amb les orelles i amb el cap tapat i també amb els ulls ben protegits. Ja veiem que hi ha bastanta de gent, ara ho veiem, que ballen amb ells
I de fet ara ja estem veient els Diables de Sabadell, que són bons de conèixer per l'estil així com ballen. Sabeu que de Mallorca anem molt per lliure, però a Catalunya molt de Diables van amb fan com si ballessin una festa, no? De Granollers, he dit Sabadell. Has dit Sabadell. Ho sabia que deia Sabadell, perquè són els primers que van venir a Muro, i són els de Granollers, que són una gent que du molta de marxa a damunt. Molta de marxa i molt d'anys, perquè els Diables de Granollers van ser creats el 1985, que es van crear precisament per la Festa Major de Granollers, per tant ja tenen un parell d'anys a les esquenes. De fet, el seu corrofà més important seria el darrer dijous del mes d'agost, i avui n'hem vingut 35 a Muro, però perfectament, doncs que si hagués anat bé haguessin estat més de 50. I sí. Què vos deien? Perdona, que heu parlat amb ells? Home, com us deien, el primer de tot és que se podia berenar. Quan han arribat han volgut anar a berenar i a dinar i tot allò que els tocava, i són una colla bastant animada i duen, veiem que ara està sonant el ritme de la percussió, i ells també tenen una colla de timbalers, que nosaltres tenim batucada, que són tambors, timbals, etc. I tenen una colla de timbalers, que són tots timbals, d'un molt de ritme, perquè avui de matí ja han tocat un parell d'hores seguides. Avui s'aniran combinant amb la batucada que hi ha damunt, que hi ha una quarantena de tamborers que estan allà damunt a la batucada i els timbalers estaran a baix, i s'aniran combinant durant tot el corrofat. Sí que és difícil per saber les subtilitats, perquè entre foc, xispa, renau i discos no s'entén, però sí que el que jo estic apreciant és que comença a haver-hi de cada vegada més gent que s'hi fica aquí baix. És un correfoc de valents. Hi ha aquest ambient de correfoc de valents, com deies. Clar, són molt de dimonis, supos que també això Miquel Àngel a l'hora de coordinar-ho és també una feinada, no? Sí, bé, és una feinada perquè bàsicament si tens 200 persones que han de cremar i han d'anar cremant coordinats, això costa ja dur bastanta de feina. I a més, si vol fer un correfoc amb un ritme que en cap moment no hi hagi una davallada, això encara du més feina. I ara, de fet, veiem que tots els diables, el que m'agrada molt quan cremam és que hi hagi gent que crema nosaltres, no? Com a principi. I veiem que cada vegada s'està costant més gent a mesura que van perdent la por, perquè pareixia que hi havia d'haver la fi del món, i veiem que això és una cosa suportable i de cada vegada s'hi està llançant més gent. La qual cosa agraïm molt els dimonis quan cremar. Supos que veurem, o que avui vespre també hi és present aquesta figura que proporciona foc a tots els dimonis, el botafoc, menys si el veiem. Deu estar molt enfeinat avui. El veiem o les veiem, perquè realment hi ha 4 punts de botafoc, i de serrón per tal que puguem omplir el màxim nombre d'espai possible durant tot el correfoc. I perquè és molt important donar l'abast tant a tota la gent que vol participar com omplir el màxim espai possible. Aquests que veiem en les banyetes que no són de boc ni de cabra són els diables de Granollers. Anem a diferenciar-los ara una mica i si els veiem. Ara estan molt animats, aquí una estona ja les energies, supos. Ara veiem els de Santa Margalida amb els de Campanet. Aquests de Campanet n'hi havia més de color marronós, amb unes màscares molt singulars, però amb un color marronós fluix i marronós fort. I els de Santa Margalida són bons de conèixer perquè són els mateixos que els que surten per la Beata, una indumentària molt similar i fins i tot el moviment és gairebé idèntic. Els tenim dits, a part de que Santa Margalida és el nostre poble veïnat, també són uns dimonis, no?, creats el 2002, actualment són 49 membres i les seves forques tenen 3 puntes. Tant com una bona part de la majoria i són aquells que duen unes banyes que són una mica caigudes, aquestes banyes. Sí, però duen un fil de ferro per de dins i fan que tu puguis crear la teva banya amb les mans. Perquè no se vinquin. Mentre que la resta el que fan és crear-se damunt la màscara se posen les banyes d'animals banyuts, preferentment bocs, xats, cabres, que tinguin una mica de banyetes i cadascú tria el que vol. I ara amb aquest silenci el que veiem és que devem estar a punt de preparar el que seria el primer bany. És mal de fer dur el ritme del corrofats perquè som moltíssima de gent i suposadament en el final quan cremin totes les colles veurem moltíssima de gent.
I ara el que fan és el primer ball, que és un ball d'ensortidors, que fan molt de renou, són els covets més potents que malla un diable, i quan fan un ball aspiram a fer un cercle que aspiram perquè no sempre surt, i amb el sentit contrari a les del rellotge. Si anem cap a la dreta és l'ordre i cap a l'esquerra seria el caos. Clar, no? Això de els dimonis simbolitzen el caos des de les profunditats, no? Més I de vegades més que el caos és l'antisistema. És anar en contra. Posar en dubte i posar en contra el sistema. I això també seria l'indicador de que ara està acabant la primera part del correfoc i compareixeran les 4 colles aquestes que t'has dit llavors que t'havies equivocat, que són aquestes que has dit, de Costitx, La Real, Felanitx i Granollers. De Felanitx són els realment cremats de La Real, de Costitx són d'Anxó. Per tant, ara serà el Consell. De fet, ja els vam compareixer. Aquests vermellors serien els de Felanitx, Diables de Llaure de Felanitx, que és curiós que Felanitx tenen 2 colles de Diables. Avui n'hi ha una que crema al parc, aquests cremen aquí i després se'n van a Vinyali, és a dir, que fan, es diu dobleta. Dobleta, que diuen. Sí, perquè una de les coses curioses de per Sant Antoni és que hi ha moltes colles que fan correfoc, però totes les que no fan correfoc participen d'una manera o l'altra en vencer la bauxa de foguerons, no? Però, per exemple, de Santa Maria, que ara fan un correfoc, també tenen 3 o 4 colles convidades, però les parts importants seves també és sense de foguerons, no? De certa manera, sense de foguerons s'inicia el simbolisme d'aquesta nit bruixa o nit màgica, com se la vulgui dir. Efectivament, és l'inici d'aquesta nit de Sant Antoni, aquesta encesa de foguerons. De fet, quan acaben aquesta encesa de foguerons, tothom parteix a sopar, perquè començam a sopar i després la nit continua. Veiem molta de gent que balla amb els dimonis. Sí, i també veiem molt de fotògrafs, perquè també és una de les arts, hi ha molta gent que és difícil fer fotografia d'aquesta i estic veient moltes fotografies que intenten captar moments importants. I també veiem de cada vegada com la gent va perdent la por i a mesura que aniran passant del correfol ja va perdent por i se van tirant a ballar amb els diables, perquè una festa bona de correfoc ho és si els diables s'hi fiquen, perquè per exemple per mi personalment una de les més espectaculars de Mallorca seria la que fan de la festa de Sant Salvador, que tot el poble viu intensament els correfocs i com més gent hi ha dins el correfoc, més grup passant de cremar i més grup passa la gent de fer ball. De recordar que aquest és avui és un correfoc que està d'aniversari, perquè els dimonis de la Pedrera, com han dit, fan 10 anys. Què recordes d'aquests 10 anys enrere? Ara vistes de Santa Margalida són els que ens van apadrinar, que sempre hi ha que ser bateig de foc, sempre hi ha una colla que t'apadrina, i van ser de Santa Margalida que han volgut que fossin aquí. No hi ha de Santa Maria, que són uns que van venir aviat, i el que record és un poc d'això d'emoció i de molt de nervis, perquè és molta responsabilitat, perquè pensa que avui, per exemple, aquí hi ha 79 quilos de pólvora i 200 dimonis que estan cremant un moment o l'altre i 100 músics i la cosa com més a prop se viu, perquè ara vist des de televisió sona bastant més fred que quan se viu en directe una cosa d'aquesta, perquè si les espides te feien per a prop un altre mes i això, i per tant és una sensació un poc rara estar aquí veient el correfoc del meu poble per televisió dia 16 i no sé dir, però és aquesta impressió de dir sí, hi havies de ser per riure, hi ha un acudit que diu hi havies de ser per riure, que no sap comptar l'acudit i diu hi havies de ser per riure, el correfoc passa igual, si ets se viu d'una manera molt diferent. Guany, el vius d'una manera diferent, ell és Miquel Àngel Tortell, és membre dels Dimonis de la Pedrera i és aquí perquè ens ajuda a entendre i a explicar qui és qui en aquest correfoc, un correfoc en el que hi participen altres 7 colles més, a part dels Dimonis de la Pedrera, i que per tant és molta de gent, molt de foc, i amb això consisteix, no? Sant Antoni, una festa de foc i de fum.
Quan deies abans, els vostres inicis, la vestimenta també va ser creada, no? Sí, bé, la nostra vestimenta té dues parts. La primera som el dimoni de la pedrera, perquè Muro és un poble de moltes pedreres, centenars de pedreres, i no exaget, i duim els vestits que duen els trencadors de pedra per anar a la pedrera d'una banda, i de l'altra les m'haurà pintat l'artista local en Tòfol també, local, perquè de Muro, perquè és d'estre radi i tot. Però bé, és com es va pintar els vestits i van agafar aquest símbol de la pedrera perquè és un espai molt important i en certa manera abandonat, i de l'altra banda com una vessant mediambiental de conscienciació del mal ús de les pedreres de tot Mallorca s'han fet servir d'abocadors. D'abocadors il·legals, per això es feien... I els abocadors el que fan és que llavors se filtra i va cap als aqüífers, i els aqüífers molt bé en el grifo de canastra, i llavors l'aigua no se pot molta. Per tant, era una manera de criticar, no?, aquesta manera d'actuar de l'ésser humà. Més que criticar era conscienciar, no? No és dir, tu ho has fet malament i has a l'infern, que també t'hagi mirat, sinó de conscienciar que m'ho havien d'aturar, no? I de fet ara estan, no, encara, sí, ja estan fent el segon ball, i això vol dir que a l'instant començarà una de les parts de la cremada més important, perquè estarem cremant les 8 colles de cop aquí enmig. Ara encara fan un ball, aquests són, si no vaig errat, són realment cremats, no els de Campanet, són els de Campanet, que estan fent un ball, aquests que tenim en mantenir són els de Felanit, dimonis de llaure. Ben característics, amb aquests colors vermells, diferents tonalitats. Són bons de reconèixer, tot, Joida. Sí, jo dic un color més tirant a rosa, perquè sobretot per les plantades que s'han fet, no? Ara, això que està passant, veiem les arcades de l'església que estan amb incendis, que agafen un color diferent, i això és un preludi de que d'aquí no molt de temps vendrà la cremada de totes les colles juntes, i totes les colles juntes segurament ocuparan bastant més d'espai, i una cosa que encara molta gent de Muro espera és la cremada del que seria tot l'església i el campanar. Això t'anava a dir, aquesta imatge dels incendis, dels aureals de l'església és una imatge que veurem en breu, no? Suposadament la veurem si la tecnologia no ens falla. Però bé, ara el que estem veient és que estem a punt de cremar les 8 colles juntes, que és una cosa que volíem fer, però per tal que hagués tot estem foc, hem anat fent per parts. Ja el que sentim crec que ja són els timbalers de Granollers, que volia dir que duen moltíssima de marxa, i crec que avui vespre per bars de Muro i per diferents racons, per tot, per allà on s'agirin veuran dimonis i gent que va de bulla, perquè aquesta concentració que tenim aquí estem sentint ara aquesta traca. I ara ja sentim els versots. L'infanta i no Sant Ramon. Catalunya me vol fugir. Just vol falta que em perdes llum, mos dia tot que sí. Ja s'ha despertat la força. Tots som figurs i xipars. Una mestràs força. Som una sarda de cos. Ara veureu la cremada, com no havíeu vist mai. Dimonis de Granollers, dia cara, dia gaure, mercats i som ben sol, som governs empalmats, de darrere ben cremats, la canalla ja aquí!
Ara aquí sabeu que hi ha hagut una espècie de descoordinació. De totes maneres, Perquè ara això que estic sentint toca ser l'església, que no s'estan enfocant, ara l'església i el campanar. ara la veiem, l'església incendiada. Hem sentit aquest versot, hem sentit algunes referències sensuals, també referències... Sensual, no, sexuals. Sexuals, vinga. 2016, dissabte 16 de gener, estan mascant com cuixa, en coletes, en Sánchez i en Rajoy, referències en aquestes eleccions generals del mes de desembre passat, també d'altres com el judici del cas Nos, que aquesta mateixa setmana va començar, també la situació de Catalunya... Sí, que vol fugir, i fins i tot en Pep de Llums, que és un personatge local amb el qual tenim molta relació i que no sempre m'ho escolta. I també Star Wars, no podia faltar, I també no? Star Wars, el T-Wars i el Chihuahua, que són els elements més importants dels que tenim. Ara veiem el campanar, ara ja no el veiem aquell campanar de l'església a punt d'incendiar-se. Sí, és una imatge, diguéssim, relativament efímera, però d'aquestes imatges que esperes, molta gent espera durant tot l'any. I ara sí que ja tenim les 8 colles aquí al mig, ara sí que ja serà impossible destriar-les, perquè teòricament serà la catarsi ja és aquí, deien els versats. Per tant, la catarsi i la purificació sovint es fa mitjançant el foc. I el foc que cremen ara els diables en carretilles, però que també cremen els foguerons, perquè un temps els foguerons no eren d'això que anaves a cercar llenya i compres-la, sinó que cremaves tot allà vell perquè nasqués tot allà nou, no? Deixar l'any enrere i cremaves l'any enrere mitjançant els foguerons. Sentim aquest renovés a la pradera juntament amb altres percussions que animen tots aquests dimonis en aquesta dansa. I amb aquest fumer que la gent ha ido a veure poquet, perquè avui colles que estan cremant pólvora de forma simultània amb el cibalesa, que volia dir que són molt mereixedors i molt tota la gent que queda allà per Muro segur que les sentiran, perquè avui de matí l'haurà sentit mig poble, avui vespre mos queda salta mig poble, ho aconseguirem entre tots. I ara mateix hi ha el que se diu escorrofoc, allò que esperàvem. La part final són totes les colles cremant alhora i que se suposa que deixarem els serrons, que diuen dins la pirotècnia, buits i per acabar un sopar tots junts en allò que es diu el centre parroquial, però encara no ha acabat. No volia deixar de comentar abans que acabés aquest correfoc el tema de les màscares. A Miquel Àngel, cada dimoni va fer la seva. En el cas de la nostra colla sí que cada dimoni se fa la seva màscara, que alguns se n'ha fet a 2 i 3 i 4 perquè no li agradaven, i també hi ha dimonis que el que fan és comprar màscares professionals que en fan, que les fan molt ben fetes, però que costen molt de bé i nosaltres les volem més personalitzar. En el cas de Santa Margalida, que no duen gairebé ningú màscara, sinó que duen la caputxa amb les banyes, molt diables, com volia dir, que són les per escuts en el de la Beata. Ara en veiem un que cremava tot sol, que és de la Beata. Sabeu que són els de la Beata els únics que cremen molt ara mateix, perquè els altres s'han aturat de cremar. I ara per ahí que hi ha hagut com una espècie de silenci. No sabem si sentim qualcú, o és que sí, que s'està preparant, jo ara ja ho veig, s'està preparant una cremada, veig les forques amb aquests covatots tan grossos. Això assenyala que s'està preparant un ball. Serà un ball visualment en principi potent i que indicarà que ens estem acostant perillosament en el final. Veiem aquests dimonis agafant foc amb les torxes. De fet, que les càmeres les costa ara un poc agafar el foc. Aquests que ballen així de forma diferent que són els de Sabadell,
De Granollers. De Granollers, de cada pizza Sabadell i de Granollers, en el pobret. De fet, me convé dir Granollers perquè hem d'anar allà, perquè fem intercanvis, és molt comú això de fer intercanvis entre colles de diferents pobles, diferents illes, d'aquí a la península, Catalunya, País Valencià, que són llocs ja on hi ha diables, i segurament acabarem anant a veure Granollers la seva festa i a participar amb ells. És guapo això de sortir, veure com ho fan els altres diables i tu també aportar, no?, el que feim nosaltres des d'aquí. En Ramon Llull, en el seu llibre de les meravelles, hi ha la cita més famosa que és Fèlix digué son fill, ve per el món meravella. És a dir, aprèn d'allò que vol, mira les coses en positiu, que és allò que ells han volgut fer aquí i nosaltres suposadament teníem a fer allà. Ara aquest aplaudiment creix que indica en certa manera com si ja el correfoc o ha acabat del tot o bé ha acabat, una de les dues, perquè no hem sentit la traca final, perquè de vegades sona quan està acabant tot i no s'ho percep, sobretot amb antena. Superposa, no?, amb el renou del foc. O bé encara tenen ganes de cremar una mica més. Ja veiem aquests foguerons, que ara ja sí, ja estan encesos, i ara ja sí, s'ha donat el sus a les festes de Sant Antoni. Que han estat 3 quarts d'hora de correfoc. Sí, més o manco, 3 quarts d'hora. No arriba, jo m'ha passat aviat. M'ha passat molt aviat, això. Jo no sé els espectadors, però suposadament ara en el final, que no ho hem comentat, en el final hi ha un reconeixement de tota aquella gent que ha participat en els Diables durant aquests 10 anys, que això que està enfocant en el fons, realment és un quadre d'en Tòfol Sastre que després se difuminarà en 56 peces. És a dir, ara mateix, això que veiem és l'únic pic que ho veurem i fins d'aquí mai no tornarem a veure això. Perquè cadascú s'endurà, cadascú deim un reconeixement a totes aquelles persones, no?, que han participat amb vosaltres, cadascú s'endurà que seva. Sí, de fet ara en Pere Bernat ja està intentant explicar això. Jo esperava 15 minuts més de pirotècnia, que si avui vespre sentiu xispes per aquells muros com hauran quedat colors. És el que ha quedat avui vespre, d'aquest correfoc que no ha esclatat. Hi ha moltíssima de gent d'aquesta que ve, perquè la plaça de Moró som entre els 3 toms i el correfoc som la plaça, però la plaça és un lloc molt ventós. I el que farà la gent d'aquí un poc serà anar-se'n i arrasserar-se'n els seus més de 50 foguerons que tenim a dins Muro, i la gent que ja vulgui anar partint cap a altres bandes, que hi ha Muro, anar-se movent per diferents foguerons, a la plaça de Sant Martí que hi ha música, quedar aquí a la plaça Major, en la revetlla del Gemelí i Gemma Martorell, que tenim una oferta variada, també hi ha xeremies dins els bars, que agrada molt, no sé per què, xeremies, agrada molt sonar dins els bars, i també s'han repartit ximbombes fetes d'en Jordi Cloquer i Sartiller, que n'hi ha una a cada un dels foguerons que s'han inscrit. De fet, també hi ha un concurs de foguerons en el qual només hi ha hagut entre 20 i 30 inscrits, no sé qui és el guanyador ni què és, però sí que hi ha hagut un concurs, i ara esperem de gent això que t'he dit. Ara som a punt de veure, no?, aquesta entrega d'aquestes ratjoletes, els podríem dir, de marès, pintades per Tòfol Sastre. Pintades per Tòfol Sastre per davant i per darrere linotipats per en Toni Martorell i en Pere Bernat, d'una banda en Tòfol, que és quadre, i a darrere marcades amb el logo del present aniversari. I veiem que queda molta de gent, perquè realment hi ha hagut molta de gent que durant aquests 10 anys m'han anat ajudant, han participat en d'altres, m'han ajudat a fer vídeos, a fer mapping, vam esbocar a l'Ajuntament i la van pegar foc i tothom aplaudia, no sé per què. Figura't. Han fet vídeos de tota casta, han fet vídeos de dins el claustre, rememorant aquella figura de Verònica que molta gent recorda, i nosaltres vam mostrar a la gent dins allà on hi havia na Verònica, que tothom se pensava que hi havia na Verònica, i allà la van filmar a Verònica, les van mostrar mentre estaven dins el claustre del convent, i això va ser espectacularíssim. Han cremat a la plaça de Toros de Mura i tornarem a cremar, etc. Nosaltres ara hem de fer una petita pausa per la publicitat. Tornant tot d'una, segurament podrem veure aquesta entrega d'aquestes ratjoletes de marès
que s'entregaran a tots els que... Rotjoletes de 4 quilos d'això, perquè pesen només 4 quilos. Vull dir, però per les mides, més o manco. De 7,5 per de 7,5 i 5 centímetres de gruixó de marès blancs de Muro de les pedreres de Son Morell. No és com una rotjola qualsevol. No és una rotjola. Anem a la publicitat i tornem tot d'una. Tornem des de la plaça Contempúries de Muro, una plaça que ha viscut un correfoc espectacular protagonitzat per 8 colles de dimonis i no hi mancava motiu perquè avui els dimonis de la Pedrera fan 10 anys. Ara mateix estem a punt de veure aquest lliurament d'aquest obsequi a tots els que han participat al llarg d'aquests 10 anys amb els dimonis de la Pedrera. Ja veiem com ja han anat entregant qualque li deia jo rotjolet abans i Miquel Àngel m'arrenyava una mica perquè clar, són rotjoletes però són de marès i és que pesen molt. Són de marès, són greixades, pesen molt. Ara han pujat els de Sabadell, de Sabadell, no, de Granollers. No ho he tornat a dir. Duim tot el programa girat. Però tots els que m'heu escoltat, cada pic heu sentit Sabadell, heu pensat Granollers, no és veritat, hem aconseguit el que volíem. Com això consistia. Sí. I doncs, supos que aquí ja acabarà aquest correfoc de 10 anys de dimonis de la Pedrera, amb aquestes 8 colles, que realment jo estem passant molt aviat i també m'he quedat amb les ganes de veure una estona més de foc i fum i xispes i un poc més d'això. Sí que hem vist un correfoc animadet, amb bastanta més participació d'allò que estàvem acostumats, i que bé, ha estat circular, redó, comença amb música i participació de tota aquella gent que m'ha ajudat, de diferents músics, de bandes de música, de xeremiers, de diferents batucades, i ha acabat amb un reconeixement de tota aquesta gent que m'haurà anat ajudant durant aquests 10 anys, i espero que m'hagin quedat carretilles perquè de fora d'antena puguen cremar per diferents carrers de Muro de forma anònima. Perquè la festa continua i veiem encara molta de gent, una cosa que no és molt habitual, supos que aquesta vegada, no? per aquesta entrega que es fa en aquests moments, perquè habitualment una vegada acaba el correfoc ara han pujat els de Campanet, que també m'han fet l'agraïment, que són els diables de Campanet, Escarrufaberros, que sona molt bé, no? Escarrufaberros, són una gent molt celeste, molt fanera, molt entregada, molt voluntariosa, m'agrada molt, van venir i m'ho van acompanyar per Sant Joan a la plaça de Toros, i segurament ara venen de Santa Margalida, que els de Santa Margalida volten així, en els picarals, com si haguessin d'anar a robar una gerra, com haguessin de la Beata, i en lloc de venir un, venen tots, llavors com se partiran aquesta peça que ten Tomeu en les mans. Són de la Bauxa, aquests dimonis. També són molt de la Bauxa, són dimonis molt actius, són de veterans de Mallorca, d'aquests que han sortit molt i han trescat molt, i que la veritat és que sí, que són d'aquests dimonis que saben cremar. De fet, i per ahir que tots se volen fer la fotografia, i veiem com el quadre aquell que han dit que quedava, que ho veuríem ara, que ho mirarem en antena i no se tornarà a veure pues mai, aquest quadre se va desintegrant. El que no hem vist encara és veure si en Tòfol Sastre ha arribat a venir, no, li dic, vendré o no vendré, i no sabem si ha vengut o no ha vengut, perquè passa que ha vengut o que no. Veiem aquest quadre que va perdent pessetes. La festa aquí a Muro continuarà, nosaltres ho deixarem aquí, hem pogut veure aquest espectacle de foc i fum en aquesta festa grossa com és Sant Antoni a Muro, amb aquestes 8 colles que han participat en aquest correfoc que ha servit per commemorar aquests 10 anys d'història dels dimonis de la Pedrera. I ara me'l mostren les bessones, perquè aquestes dues que veiem en ventana són bessones, n'hi ha una que se'n va soldar i que va un correfoc tota preparada. Ella va molt bé, perquè tots ulls ben protegits. Exacte, i molt important protegir els ulls quan anem a un correfoc, i més important encara, no mirar cap a dalt, perquè quan te pega un espí dins un ull i t'entra en setmana s'ho tapat. Amb aquesta imatge, idò, us deixam des de la plaça Contempúries de Muro. La programació continua a IB3 Televisió.
i mentre estan pujant realment cremats, agafat el seu obsequi. Ara agafarà el relleu els nostres companys Marta Bergas i Felip Munà, que són a la Pobla, per viure aquest piro musical des de la plaça. Miquel Àngel, moltíssimes gràcies. Has viscut aquest correfoc d'una manera diferent, sé que no era el teu objectiu. Jo m'agrada més sentir la de pólvora, cremar-me un poc i jugar un poc amb la gent i tal, però bé, si hem d'ajudar a explicar el que és un correfoc i que si gent vegi que no n'hi ha per tant, perquè molta gent s'assusta, i col·laborar amb un poc amb aquesta nova etapa d'IV3, que ho volia dir, aquesta nova etapa d'IV3 que m'il·lusiona jo i a molta gent que l'està resintonitzant, i no dic cap barbaritat, per això, mira, farem les coses, hem fet les coses. I de passar amb el relleu, com han dit, a Marta Bergas i Felip Munà, que són a la Pobla. Ja sabeu que la programació d'aquesta festa grossa de Sant Antoni continua en aquesta casa i tornarà demà a Muro amb les tradicionals beneïdes. Bona nit i visca Sant Antoni.